Canals alberga aquest cap de setmana la segona edició de la Fira del Medi Ambient, que va tindre lloc des del dijous i fins el dissabte amb un autobús temàtic, una campanya d'educació vial, teatre, concerts, pel·lícules i tallers. Una vegada més donem la inauguració a la segona Fira de Mig Ambient del poble de Canals, que s'ha convertit ja en un referent comarcal perquè l'èxit de l'any passat ens ha portat a aquest any encara siga d'alguna manera més participativa. I vull donar les gràcies a tots els patrocinadors que han participat en la fira, igual que a tota la gent que està visitant-nos, que venen de Canals i de fora de la comarca. I a part de donar-la per inaugurada, vull felicitar-nos, no?, perquè ha sigut, d'alguna manera, ha ocupat gran part del poble de Canals, i el que volguérem és que cada vegada se convertisca aquesta fira en la conscienciació per a tots els menors i els majors de el que significa el reciclatge i, d'alguna manera, el que significa fer bé a la natura i plantejar-nos quins problemes té avui el canvi climàtic i en què ens afecta els pobles més xicotets. Els primers dies van estar dedicats als més menuts amb obres teatrals i el Climabús, a més d'una campanya d'educació vial, exposició de cetreria i un concert. A més, es van entregar els premis del concurs infantil de dibuix. Activitats físiques com el rocòdrom o la tirolina van servir per entretenir a tots en un dia de sol amb molt de vent, i és que un miler de xiquets van visitar la fira en aquests 3 dies. Cada vegada anem augmentant el número de participants, el número de col·laboradors i el número de persones que estan cada vegada més involucrades en el medi ambient. Tot això no és fruit d'una tasca continuada per part de la regidoria de Medi Ambient de l'Ajuntament de Canals, que a través de la seva regidora Marina Ballester ha fet possible que aquesta segona fira de Medi Ambient siga un gran èxit. Enguany hem volgut posar en la Fira de Medi Ambient alguna novetat com puguen ser les primeres jornades mediambientals, que creguem que és molt important que es consoliden al llarg del temps, perquè pensem també donar-li un toc academicista per a que la gent que entén de temes mediambientals consciència a la població de la importància de la preservació dels nostres espais naturals, i sobretot avui en les primeres jornades que van a inaugurar-se d'ací uns moments anem a parlar d'un tema tan important com és el riu Sants, del passat, present i futur del nostre riu, un riu que està en un entorn urbanita i que creguem que és necessària la seva preservació i la seva conservació. Com pugueu observar, quasi 1.000 xiquets han participat d'aquesta gran iniciativa que es va començar el passat dijous, xiquets que han tingut l'oportunitat de desenvolupar-se en algun sentit, en el sentit d'intentar que el medi ambient formi part de les nostres vides i, a més, el saber preservar-lo, conservar-lo i, d'alguna de les maneres, conscienciar també a la gent de Canals la importància que té la participació ciutadana en tots aquests temes que crec que són d'una important i vital importància per a la preservació dels nostres espais. Parlar de les energies renovables i del bon ús que s'ha de fer de les que ja hi ha va ser altre dels arguments d'aquesta fira. Sí, estem exposant en la cooperativa totes les coses que podem oferir als nostres socis i amics i clients, i entre elles, pues, cap destacar que entronca molt bé en lo de la Fira del Mig Ambient esta placa d'energia solar que és capaç de proporcionar calefacció neta i molt econòmica tant a casetes individuals com a grans instal·lacions, com puguen ser poliesportius o puguen ser indústries o qualsevol altra necessitat d'aigua de calefacció. També existeix, com sabeu, el tema de l'energia fototèrmica, també a base de plaques d'energia solar, i això, com vos dic, és molt respectuós en el mig ambient i resulta també molt respectuós en la butxaca de cada un, perquè l'energia solar és ben barata. I animar-vos a que aquesta classe d'energies, pues, són el futur i ens lleve molta dependència del que és el petroli i d'importacions de l'estranger. A més dels tallers per als més menuts, també van haver activitats per a la conscienciació mediambiental per als adults, com la primera jornada de medi ambient que va tindre lloc moderada per Antonio Jiménez, i en les que van participar Enrique Sauquillo, Artemi Cerdà, Alfonso Vila i Faustino Villanueva. Per a finalitzar, es va projectar per la nit la pel·lícula Paisajes transformados.